Bueno, bon vespre. Comencem amb les xerrades d'actualització per a professors. I, bueno, abans de res, una prèvia. El dilluns van començar les inscripcions per les Olimpiades de Biologia de l'any proper, que es faran al febrer. I bé, només animar-vos a tots els professors de secundària a inscriure els vostres alumnes que creieu en aquestes Olimpiades, perquè és un repte que val la pena participar-hi. I també, bueno, el mateix, animar tots els professors a que s'inscriguin com a socis de la Societat Catalana de Biologia i a participar activament també. I una mostra d'això, bueno, és que podem fer moltes activitats, contra més siguem i més participem, com aquesta. I ja passant a la conferència d'avui, que tracta sobre el genoma bacterià, només comentar-vos que la fan Jordi Barbec, del Departament de Genètica i Microbiologia de la UAB, i tota aquesta conferència és una continuació del que vam començar l'any passat, en veure que, en adonar-se ahir, bàsicament, que els llibres de text, molts llibres de text de batxillerat, tenen uns conceptes molt obsolets en quant a aquest tema. I bé, gràcies a això, com ells mateixos explicarà, va realitzar un dossier d'actualització i avui bàsicament el que farem és això, un aprofundiment sobre un aspecte d'aquest dossier que és el genoma dels bacteris. I bé, quan vulguis. Moltes gràcies, Jordi. En primer lloc, volia donar-vos les gràcies tant a tu com a la secció per convidar-me. És un privilegi estar en aquesta sala. A part que em recorda vells temps, no? Perquè jo a principis dels anys 80 vaig ser vocal de sessions de Societat Catalana de Biologia i encara me'n recordo que veníem aquí a l'Impremta Badia a mirar els programes. Per tant, doncs, moltes gràcies per convidar-me i és un plaer estar amb vosaltres. Jo, com deia el Jordi, intentaré explicar-vos una mica d'aquest tema. Aquí hi ha alguns exestudiants meus i ja em coneixen i saben que el que més m'agrada és que algú em pregunti. Per tant, vull dir, no sóc d'aquelles tipus de professors que hi ha alguns que prefereixen que preguntem al final. Vull dir que si algú vol preguntar alguna cosa al llarg, jo amb molt de gust, parlem, preguntem, perquè entenc que el diàleg i la comunicació és la base de l'intercanvi de coneixements. Okay. Doncs el títol de la xerrada és aquest, el cicle cel·lular bacterial i poliploïdia. D'acord? Llavors, com he sabut, al llarg dels darrers 50 anys hi ha hagut un increment enorme dels coneixements en qualsevol àmbit de les ciències de la vida. I això, aquest increment de saber, ha modificat moltes coses. I vull fer un petit esment, si em permeteu, a una cosa que moltes vegades no som conscients que inclús s'ha vist modificada, no? Que és, per exemple, el cinema. Si recordem aquesta pel·lícula, La planeta dels simis, si recordeu el fotograma final, la raó de la supremacia dels primats era, aparentment, deien, un atac nuclear, no sé si ho recordeu. 43 anys després, el 2011, surt l'origen del planeta dels simis i aquí estem parlant de que l'origen és un escapament d'un virus modificat genèticament. És a dir, que els avenços de les ciències de la vida no tan sols s'impregnen cada dia, sinó han aconseguit canviar un paradigma del cinema com és. Passem de la tragèdia, entre cometes, nuclear a un aspecte biològic, que a més aquests anys s'han vist més reforçats per la qüestió de la pandèmia. Intento dir que realment és un camp en expansió a les ciències de vida, com ja sabem. Molt bé, com deia el Jordi, un dels àmbits en els quals, com molts altres, les ciències de la vida ha hagut una gran eclosió de coneixements és la biologia dels microorganismes. Fa uns 3 anys vaig fer una anàlisi sistemàtica de llibres de text, de batxillerats i que formatius, temaris d'oposicions desenvolupats, etc. I vaig detectar tot un seguit de conceptes que no estaven, diguem-ne, actualitzats. No? I a partir d'aquí va ser quan, en una reunió que vam tenir amb la Societat Catalana de Biologia, el Col·legi de Biòlegs i el CSIRE, vam acordar fer un dossier, que és aquest dossier que està aquí, que es va presentar al maig del 2021 i és un document el que intenta és posar al corrent a totes les persones que estiguin interessades d'un seguit de conceptes, d'una forma resumida. El que farem avui serà un desenvolupament d'algun d'aquests conceptes. Aquest dossier està penjat
al CSIRE, als webs de la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia, del Col·legi de Biòlegs, a l'ICE de l'UAB i al Departament de Gènica i Microbiologia de l'UAB, per ara no cal que hi aneu, perquè, com sabeu, estem buscant un xampillon, no un xampinyó, sinó un xampillon, en el sentit que els tècnics estan desencriptant un atac que hem tingut i, per tant, no ho tenim actiu. Però sabeu que està aquí. Sobre aquest dossier només vol dir una cosa, que és una miqueta quina és la seva estructura. I, si em permeteu, seran dos minuts. A veure, a nivell normatiu, quan surten els programes, com sabeu, en el DOH o en el BOE, no surten els temaris desenvolupats, perquè això seria, des d'un punt de vista científic, seria un impediment, perquè, òbviament, tu pots publicar un concepte l'any 93, com és, per exemple, sabeu, el BOE, el contingut de biologia, però l'any 2005 han canviat moltes coses. I, per tant, normalment el que tenim en el DOH o en el BOE són grans conceptes, grans temes. Llavors, el que he fet jo en aquest dossier és, ensenyant aquesta taula, és senzillament fer 5 blocs, que són els blocs que estan en el dossier, que està penjat, però si algú li interessa li puc enviar personalment, i aquests 5 blocs es corresponen, hi ha una relació biounívoca entre 5 blocs de continguts que sí, estan tant en el BOE com en el DOH. Per tant, hi ha una correlació directa entre el que diu el dossier i el que diu el DOH i el BOE. Òbviament, a nivell de desenvolupament no, perquè ni en el BOE ni en el DOH estan desenvolupats. Però sí que vull donar aquest missatge de que és coherent i és actual i està correlacionat el que diu a nivell global el dossier amb el que hi ha en els currícula de BOE i DOH. Molt bé. Com dit això, començarem a parlar sobre la poliploïdia. Llavors, a veure, la xerrada, fonamentalment, parlarà sobre aquest tema, cicle cel·lular, i està organitzada en dos grans blocs. Un, que serà repassar l'estat actual del coneixement sobre l'estructura del cicle cel·lular bacterià, dels seus cromosomes i les seves dotacions gèniques, i després un parell d'exemples de com treballar aquests conceptes a l'aula. Són exemples de problemes. Com li deia abans al Jordi, algunes d'aquestes coses es poden fer pràctiques, es poden fer amb cultius i plaques de Petri. En concret, nosaltres ara estem construint un parell de soques d'Escherichia coli que permetran fer alguna pràctica relacionada. No les tenim, perquè les estàvem construint a base d'això. Quan les tinguem construïdes, probablement d'aquí un parell de mesos, jo ja hi diré al Jordi, també parlaré amb el CSIRE, i estaran a vostra disposició conjuntament amb algun parell d'indicacions perquè es pugueu treballar a nivell pràctic a l'aula. Correcte? Molt bé. Un cop dit això, comencem. A veure, primer de tot, quina és la geometria dels cromosomes bacterians? En molts llibres i en molts llocs tenim la idea de que el cromosoma bacterià és circular. Doncs no. Hi ha alguns bacteris, com Escherichia coli, que el seu cromosoma és circular. Però hi ha molts bacteris, molts, que tenen una estructura lineal. Per exemple, Borrelia burgdorferi, que, com sabeu, és un bacteri gram negatiu que és responsable de malaltia de Lyme, una zoonosis, doncs té el seu cromosoma que és lineal. Després veurem alguns casos. No? Per tant, primer de tot, volia trencar aquest dogma de que els cromosomes bacterians són sempre circulars. Doncs no. D'acord? Més coses relacionades amb això. Cromosomes circulars. El clàssic, el més conegut, és el d'Escherichia coli, que té aproximadament una composició de 4.600 quiloparells de bases, que el pintem aquí. Clar, els cromosomes circulars tenen un avantatge molt gran. Quina és? Que són circulars i que pràcticament tots, per no dir tots, estan tancats. I això els dona una estabilitat genètica molt gran. No així, per exemple, amb els cromosomes lineals. Aquí tenim un exemple de cromosoma lineal, podria ser el de Borrelia o d'un altre bacteri, i aquí tenim uns meravellosos extrems lliures, i sobre aquests extrems lliures actuen uns enzims cel·lulars que, com sabeu, són les exonucleases. Les exonucleases, com el seu nom indica, el que fan és degradar a partir d'un extrem lliure. I, per tant, quan parlem d'un cromosoma lineal, hem de parlar d'alguna cosa més, perquè, en cas contrari, aquesta estructura seria inestable, seria degradada, no progressaria i no tindria sentit que els bacteris tinguessin cromosomes lineals. Com ho solucionen els bacteris al llarg de l'evolució? És el que anem a veure ara. Borrelia burgdorferi.
aquest és el seu cromosoma lineal. Com us fixeu, és un cromosoma lineal una mica atípic, perquè el que té als extrems són unes estructures que reben el nom de pseudotelòmers, que recorden els telòmers dels cromosomes eucariotes, no són exactament igual, però sí que compleixen la missió de bloquejar l'entrada de les exonucleases. Però el cromosoma és lineal. I si veiem un dibuix d'estructura real, seria aquest d'aquí. Això seria, diríem, els extrems del cromosoma lineal de Borrelia, que estaríem el cromosoma, i el pseudotelòmer té aquesta composició. D'acord? Doncs és una manera de protegir els cromosomes lineals. Hi ha una altra? Sí, aquesta d'aquí. Streptomyces cheilicolor, que com sabeu, és un bacteri gram positiu, viu al terra i fabrica antibiòtics, i en aquest cas, des del punt de vista evolutiu, el problema de la degradació dels extrems s'ha solucionat posant unes proteïnes terminals, l'extrem s'imprima, s'anomenen així, que bloquegen l'entrada de les exonucleases. Per tant, el problema conceptual que podríem tenir, no hi ha cromosomes lineals perquè poden ser degradats, i està resolt perquè o bé tenim pseudotelòmers o bé tenim proteïnes que fan el TAP. Molt bé. L'altra qüestió. Aquest és el típic model que s'utilitza tot arreu d'Escherichia coli, cromosoma circular amb una única molècula de DNA. Anem a veure ara uns quants dibuixets que veurem que això és un cas però que hi ha moltes variabilitats. Per exemple, bacillus, bueno, doncs el mateix, aquest no canvia, correcte? Vibrio cholerae, doncs té dos cromosomes circulars, no un, no, en té dos. Normalment, no cal cap condició, diguem, de cultiu diferent o el que sigui, no. De fàbrica, per dir d'alguna manera, aquesta espècie bacteriana té dos cromosomes circulars. Streptomyces, fixeu-vos, un cromosoma lineal més tres plasmidis lineals. Plasmidis, eh? Per tant, els plasmidis no són tots circulars. També tenim plasmidis lineals, perfectament estables, perquè tenen, com hem vist, el seu sistema de protecció, o pseudotelòmer o proteïna terminal. Però hi ha més barreges. Aquí, a l'extrema dreta, sense connotacions ideològiques, tenim el cas de Agrobacterium. Cromosoma circular, cromosoma lineal i dos plasmidis circulars. Per tant, fixeu-vos que les combinacions són molt grans. Si ara ens n'anem a la vostra esquerra, Borrelia, un cromosoma lineal amb els pseudotelòmers que hem comentat, dos cromosomes circulars i quatre, perdó, plasmidis circulars i quatre plasmidis lineals. I podríem posar més exemples. En conseqüència, el dogma que de vegades es diu cromosomes bacterians igual a una estructura circular i tancada no és cert. Tenim una àmplia variabilitat, hi ha més exemples, però jo crec que això dona una panoràmica de la variabilitat que podem trobar. Molt bé. Tamanys, per tenir una idea, i dotació. En aquesta taula tenim espècie bacteriana, la composició i mida en megaparells de bases del genoma. Agrobacterium, un cromosoma circular, un cromosoma lineal i dos megaplasmidis. S'anomenen megaplasmidis perquè són molt grans. Fixeu-vos, tenen cada un d'ells 0,54 o 0,2. Brucella melitensis, com sabeu, bacteri gram negatiu, productor de brucel·losis. Bé, dos cromosomes circulars. No tan sols tenim el cas de Vibrio o d'Escherichia, sinó tenim un altre exemple. Leptospira, un cromosoma circular i un megaplasmidi. Rhizobium meiloti, un cromosoma circular, dos megaplasmidis. Rhodobacter spheroides, que és un bacteri fotosintètic, dos cromosomes circulars. I Vibrio cholerae, dos cromosomes circulars. Què m'interessa a mi d'aquesta transferència? M'interessa el que ara sortirà. Què és? Fixeu-vos, aquestes dues molècules es diuen megaplasmidis i tenen un tamany d'aproximadament 1,7 i 1,6 megaparells de bases. I aquí baix tenim dos cromosomes circulars que tenen un tamany respectivament de 1,2 en el cas de Rhodobacter i un megaparell de bases en Vibrio i parlem de minicromosomes. Això és curiós, no? Per què parlem aquí de megaplasmidi i aquí de minicromosomes? No és un tema de tamany,
té que haver alguna altra raó, no? Quina és aquesta raó? Bé, és el que tractarem ara. Què és un megaplasmidi? Això és fàcil, no? Un plasmidi molt gran. Quina diferència hi ha entre un megaplasmidi i un cromosoma? Doncs el que s'anomenen la presència de gens housekeeping. Gens, diguem-ne, que guarden la casa. Quins són aquests gens? Pues són gens que codifiquen components de la síntesi macromolecular, ja sigui a nivell de traducció o a nivell de transcripció. No a nivell de replicació, perquè els plasmidis tenen proteïnes de replicació pròpia. Per tant, quan jo tinc una molècula d'ADN que codifica gens que intervenen en processos de transcripció o traducció, immediatament, com ara veurem, parlem de cromosomes o minicromosomes. Casos concrets. Rhodobacter spheroides té el segon cromosoma, un tamany petitet, però codifica RNA ribosomals, que òbviament intervenen en la traducció perquè formen part del ribosoma, i tRNAs. En conseqüència, aquesta molècula no és un plasmidi, ni un megaplasmidi, és un cromosoma petit. Per què? Perquè té gens que són fonamentals pel nucli fisiològic de la cèl·lula, que són els gens housekeeping. Cas de Vibrio, el mateix. El cromosoma petit, que és més petit que un megaplasmidi que hem vist abans, doncs tenim dintre d'aquest minicromosoma, codifiquem proteïnes ribosomals, la L22 o L35, factors d'inici de traducció i aminoàcids de RNA sintetases. Correcte? Per tant, sumint una miqueta, a la definició que és un minicromosoma no és tant el tamany que pugui tenir, sinó és la informació que conté. I en el moment que tenim una molècula de DNA, sigui lineal o circular, que té informació sobre factors que intervenen en el procés de biosíntesi macromolecular, traducció o transcripció, immediatament tindrem un cromosoma. I si no tenen aquestes característiques, serà un megaplasmidi. Ok? Molt bé. Òbviament, qualsevol molècula de DNA es replica. I és el que anem a veure ara, per empalmar-ho amb el cicle celular. Aquí teniu el punt de partida de la filogènia dels bacteris, que, com sabeu, el concepte de cinc regnes està des dels anys 80, diguem-ne, no és erroni, sinó, diguem-ne, és obsolet, que és diferent. Una cosa és que sigui un error, que no ho és, i l'altra cosa és que no s'utilitza. En aquest cas, des de fa ja quasi uns 30 anys, a l'hora d'agrupar filogenèticament els bacteris, s'utilitza la classificació filogenètica en base de RNA ribosomal. I com sabeu, és l'ancestre universal, que tothom li ha posat el nom de Luca, no Lucas, sinó de Luca, en forma genèric, i a partir d'aquí surten tres dominis. El domini bactèria, el domini arquea i el domini eucària. I dintre del domini eucària doncs, tenim, entre altres coses, el regne vegetal, etc. Però el que és regne vegetal, en aquest cas, està dintre d'un domini que és l'eucària. Correcte? Molt bé. Llavors, anem a veure ara com es repliquen cada un d'aquests cromosomes. Òbviament, qualsevol cromosoma té que tenir un origen de replicació, un lloc per on comenci la replicació. En el cas del domini bactèria, tenim sempre un únic origen, us indica aquí, de replicació per cromosoma, tant en cromosomes circulars, seria el cas d'Escherichia coli, com en cromosomes lineals, que seria el cas, per exemple, de Borrelia. Correcte? En el domini arquea, típic, un arqueus, per exemple, Sulfolobus, el més conegut, doncs aquí tenim tres orígens de replicació que funcionen a la vegada. Aquesta espècie bacteriana, o aquesta espècie d'arqueus, el que fa és començar a replicar-se per aquí i replica tota la molècula a partir de tres orígens de replicació. I en el cas d'eucària, com sabem, doncs tenim bastants orígens de replicació en els cromosomes d'aquests organismes. En el cas concret de Saccharomyces cerevisiae, per exemple, hi ha aproximadament uns 350 orígens de replicació distribuïts entre els seus 16 cromosomes. D'acord? Doncs això seria una miqueta la panoràmica general dintre dels organismes vius en funció de l'agrupació filogenètica d'RNA ribosomal. Bactèries, un origen de replicació, arqueus, normalment 3, i eucària, depèn del cromosoma, però 5, 6, 7, el que sigui. Okay? Nosaltres ens centrem ara aquí, en el cas bactèria. Molt bé. Llavors,
Com comença la replicació? Com es replica un cromosoma bacterià? Primer de tot, té que haver un origen, un lloc en el qual comença. Com que són bactèries, hem dit que només tenen un únic lloc on comença la replicació. Correcte? Un cop comença, actua l'ADN de polimerasa 3, ho fem una mica simple, no cal entrar en més profunditat, que l'ADN de polimerasa 3 el que fa és entrar en l'origen de replicació i fa una replicació cap als dos cantons. A partir d'aquí, anem cap a l'esquerra i una altra va cap a la dreta. Però, clar, tot el que comença ha d'acabar. Igual que tenim un origen, hem d'acabar la replicació. Com acaba la replicació? Fa molts anys, me'n recordo que es deia que bé, que les dues polimerases, la de l'esquerra i la de la dreta, anaven replicant i arribaven a les antípodes i tocaven, no? No, no és exactament així. La fi de replicació està molt regulat perquè hi ha una seqüència específica, que comentarem un momentet d'aquí una estona, que és la seqüència TER. TER, òbviament, ve de terminus de replicació. Per tant, comencem aquí, tenim una polimerasa, una forca de replicació per cada cantó, i arribar aquí, com ara explicarem una miqueta, acabem de manera ordenada i coordinada, no és un xoc de trens, acabem la replicació. D'acord? Vale. Detalls. Com comença la replicació? La molècula està tancada, l'hem d'obrir. Qui l'obre? L'obre una proteïna, que s'anomena la proteïna DNA-A. Aquesta proteïna reconeix unes seqüències específiques que estan en l'origen de replicació, que s'anomenen caixes DNA, és igual, interacciona amb aquestes caixes i com a conseqüència d'això s'obre el DNA en allà, aconseguim obrir aquesta estructura i a l'obrir aquesta estructura s'aconsegueix que les polimerases puguin entrar. D'acord? Què vol dir això? Que si jo elimino l'origen de replicació o si elimino la proteïna DNA, aquest bacteri no es podrà replicar. Correcte? És un procés perfectament coordinat. Com acaba? Bueno, anem a veure. Aquí tenim una altra proteïna. Allà era la proteïna DNA, aquí és la proteïna TUS. Òbviament, quan poso aquests noms, no és amb la intenció que ho expliqueu a batxillerat, senzillament perquè es comprengui el sistema i a partir d'aquí això es pot adaptar de forma molt simple als estudiants a classe, senzillament parlant de proteïnes o processos, es tracta que ningú digui el nom, bueno, si ho voleu dir vosaltres mateixos, però no és pas la meva intenció. Bé, la proteïna TUS és una proteïna específica que reconeix una seqüència que hi ha aquí, d'acord? I quan la proteïna TUS s'enganxa aquí, el que passa és que inhibeix helicases. Recordeu que era una helicasa? Clar, per obrir, per replicar el cromosoma, calen helicases, no? Clar, si quan arriben les forques de replicació, la DNA polimerasa arriba cap aquí i es troba amb una proteïna que inhibeix helicases, no podem continuar obrint. I, per tant, com a conseqüència d'això, la polimerasa que ve per la dreta i la polimerasa que ve per l'esquerra es veuen inhibides i al veure's inhibides, senzillament se separen i acaba la replicació. Una mica més complex, però podem dir que seria això. Per tant, fixeu-vos, amb una simple proteïna aconsegueixo fer això. Què passa si jo elimino aquesta regió? S'acabarà la replicació? Els bacteris tenen trucos, perquè jo això he posat tercer, però de fet aquí dintre no hi ha una única seqüència. Hi ha 7 seqüències de terminació, amb la qual si perdo una em queden 6. Tinc vàlvules de seguretat, correcte? I per tant, d'aquesta manera sempre tindré lloc a un final de replicació coordinat, que és el que importa. D'acord? Molt bé, continuem. Això seria, diguem-ne, l'aspecte general de replicació del cromosoma de Coli. Com hem comentat, un origen de replicació, que està a unitat del cromosoma 83,5, tercer, 32, pràcticament les antípodes, hi ha un petit esbiaix, però pràcticament les antípodes, obrim l'oricè, entren les polimerases i llavors entra en funcionament el que comentàvem de les polimerases, que com sabeu s'anomenen forques de replicació, perquè això recorda una forca. Anem polimerasa per la dreta, forca de replicació per la dreta, polimerasa per l'esquerra, forca de replicació per l'esquerra, anem progressant i quan acaba la replicació, què tenim? Tenim que els dos cromosomes han quedat lligats, no covalentment, sinó han quedat connectats perquè fruit de tot aquest procés d'obertura i còpia, acaba que aquí final, la regió aquesta TER, acaba que els dos cromosomes s'estan interaccionant, estan enganxats, per dir-ho d'una forma. Quin és el següent pas? Doncs
diferenciar els dos cromosomes. I aquest és un procés molt específic, que intervé també una proteïna que no cal entrar-hi, però que és fonamental, perquè si jo no aconsegueixo diferenciar els dos cromosomes, els tindré enganxadets, i això no em serveix. Correcte? I a partir d'aquí, un cop he diferenciat els dos cromosomes, la cèl·lula ja es podrà dividir, com comentarem d'aquí una estoneta, i cada cèl·lula filla tindrà la seva dotació. Estem d'acord? Recordar només, ja sé que ho tenim present, que com que les polimerases sempre actuen 5' 3', cada una d'aquestes forques de replicació tenim una cadena contínua filla i una cadena discontínua. Això que recordem-ho que sempre és així en els bacteris també. D'acord? Cada una d'aquestes forques té una cadena contínua i una discontínua. Tenim aquesta estructura aquí, la forca que va cap a la dreta, i aquesta estructura també a la forca que va cap a l'esquerra. D'acord? Això seria una miqueta el resum global d'aquest procés. Com es repliquen els cromosomes lineals? Bueno, anem a veure-ho, perquè clar, el cromosoma lineal no és el mateix que això. Té una altra geometria. Anem a veure com ho fan. Agafem el cas de Borrelia, Borrelia burgdorferi. Aquest seria el cromosoma lineal amb els seus pseudotelòmers i on està l'origen de replicació. Podria estar en molts llocs, però evolutivament s'ha quedat aquí al mig. Correcte? Llavors, la proteïna DNA, que ja sabem què fa, que és universal per tots els bacteris, interacciona amb el seu origen de replicació, obre aquesta regió i a partir d'aquí entren les polimerasa 3. Correcte? I tindrem una forca de replicació que va cap a un cantó i una altra que va cap a l'altre cantó. Òbviament, igual que en el cas anterior, tindrem una cadena contínua i tindrem una cadena discontínua. Anem replicant cap a la dreta, anem replicant cap a l'esquerra i finalment fixeu-vos que el que jo aconsegueixo amb aquesta estructura lineal que he obert és, acabo tenint, de fet, un cercle. Un cercle format pels dos dímers, per un dímer, millor dit, dels cromosomes lineals. Però això ara ho hem de resoldre. Com ho resolvem? Hi ha un enzim que s'anomena telòmer resolvasa, és el nom que li vam posar, que a partir d'aquest dímer fa una recombinació i allibera dos cromosomes lineals, cada un d'ells amb una cadena mare o pare i una cadena filla. Correcte? Aquest és el procediment global de la replicació dels cromosomes lineals. Vale? Molt bé. Dit això, anem a parlar del cicle celular. A veure, el cicle celular bacterià, us ho poso aquí, ha sortit una nova cèl·lula, aquí tenim unes cèl·lules noves, fruit de la divisió, i el cicle celular bacterià té tres fases, que són la fase I, d'inici, C, de còpia de cromosoma, i D, de divisió. Correcte? Són tres fases, que aquest és una estructura comuna a tots els bacteris que es coneixen. D'acord? Llavors, què fa cada fase? Anem a veure-ho, a la dreta. La fase I d'inici és una fase en la qual la cèl·lula es prepara i fabrica proteïna DNA-A, que com recordeu, què feia la proteïna DNA? Obria el cromosoma, no? Per tant, en aquesta fase, la cèl·lula bacteriana el que fa és fabricar proteïna DNA per obrir el cromosoma. I si no té prou proteïna DNA, no el pot obrir. I si no el pot obrir, no el pot replicar. I per això s'anomena fase d'inici. D'acord? Quant dura aquesta fase? Quina és la seva durada? Depèn. Depèn del medi de cultiu. Perquè si tinc un medi de cultiu molt ric, ràpidament fabricaré molta proteïna. I si tinc un medi de cultiu que no és molt ric, em costarà més. Per tant, la durada de la fase I és variable en funció de la riquesa del medi. Quan ja he fabricat tota la proteïna DNA que necessito per obrir el cromosoma, l'obro. I un cop el tinc obert, què succeeix? Venen les polimerases i comencen a copiar. I seria la fase C de replicació. Perquè tingueu una idea, quina és la velocitat de replicació de coli? Aquí ho teniu. La polimerasa de coli aproximadament col·loca unes 900 bases per segon. És un valor bastant homogeni en bacteris. En bacillus són 600, però aproximadament entre 600 o 900 és la velocitat de còpia d'una DNA polimerasa bacteriana. D'acord, hem replicat.
Quin és el següent pas? Diferenciar els cromosomes, no? Hem fet la còpia, els diferenciem. I un cop ja tenim els cromosomes diferenciats, només en queda que dividir, que és la fase D, de divisió. Quan duren aquestes dues fases? Aquestes dues fases sí que tenen un temps bastant fix depenent del bacteri. En el cas, per exemple, d'Escherichia coli, la duració, el temps que triga a replicar tot el cromosoma són aproximadament 40 minuts. I el temps que triga a formar el septe i fer la divisió celular són 20 minuts. Això són valors per coli. En altres espècies bacterianes tenen altres valors, però bueno, aquest és una mica el promig. Mentre passa això, passen altres coses. Ho tenim a l'esquerra. És a dir, que és tot el tema de morfogènesi. És a dir, mentre anem fent això, tot aquest procés de fabricar proteïna DNA, obrir el cromosoma, replicar el cromosoma, diferenciar els cromosomes, etc., paral·lelament la cèl·lula es va elongant. Si és un cuc bacil o un bacil, i si és un coc, vull dir, es va fer una miqueta més panxuda. Fa una espècie de pilota, d'acord? Però fem el cas dels cucobacils, com coli. I al llarg de tot el procés del cicle celular, la cèl·lula nova va creixent. És un procés simultani. Vaig replicant i vaig creixent. Continuo replicant i vaig creixent. I està coordinat de tal manera que quan arriba al final de la fase C, ja tenim aproximadament el doble del tamany de la cèl·lula inicial i llavors ve la divisió pròpiament dita, que és la formació del septe i l'alliberament de les cèl·lules filles. D'acord? Per tant, en resum, qualsevol cèl·lula bacteriana, a l'hora de reproduir-se d'aquesta manera, tenim la fase de síntesi de proteïna A, l'obertura del cromosoma i la seva còpia i la formació del septe. I paral·lelament, de forma continuada, la cèl·lula anirà creixent. Okay? I això és important remarcar-ho perquè la fase I, si jo no acabo la fase I, no puc començar la fase C. Ja ho sabem, no? Per què? Si no acabo la fase I, vol dir que no tinc prou proteïna DNA, no? I si no tinc prou proteïna DNA, no puc obrir el cromosoma. D'acord? Per tant, això està interconnectat. Bloquejo la fase I, no tinc fase C. I si no tinc fase C, no acabo la fase C, no tinc fase D. Perquè, com dèiem aquí, per fer la fase de divisió cal que acabi la replicació. Això què vol dir? En aquest cas concret, que interrompeixo la fase I, no tinc fase C, no tinc fase D, i les cèl·lules no es divideixen, però creixen. Queda a la part de l'esquerra de morfogènesi. Hem dit que al llarg de tot aquest procés el tamany va augmentant. I quan arribem al final de la fase C i ja tenim el doble de tamany, dividim. Però si no tenim fase C, la cèl·lula continuarà creixent. I tenim aquests meravellosos botifarrons, xurros, com li vulgueu dir, que poden arribar a tenir 10, 15 i 20 vegades el tamany d'una cèl·lula normal. I que molts d'ells són viables. I si no ho són és perquè hi ha problemes osmòtics, perquè hi ha una gran quantitat de paret. Però són viables. Viables vol dir que tornes a restaurar la replicació i recuperes cèl·lules vives. D'acord? Per tant, el cicle celular té la seva importància perquè hi ha aquesta concadenació de processos. Si jo no tinc proteïna DNA, no em divideixo. Si tinc proteïna DNA però interrompeixo la fase C, tampoc em divideixo. I quan acabo la fase C, em podré dividir. Correcte? Un procés perfectament coordinat i concadenat. Molt bé. Llavors, què té a veure això amb el número de còpies cromosòmiques? Vale, anem a parlar, primer, quins factors afecten la replicació del cromosoma? A l'inici, fonamentalment dos. La concentració de DNA, proteïna DNA A, hem dit que la proteïna DNA cal per obrir el cromosoma, no? Per tant, si no tinc prou quantitat de proteïna DNA, no obriré el cromosoma. Per tant, és aquest el primer. I el segon factor que afecta és la disponibilitat de deoxiribonucleòtids. Si jo tinc proteïna DNA però no tinc deoxiribonucleòtids, les polimerases no podran actuar. Per tant, no comencem la replicació. Quan es compleixen els dos casos, que tinc prou proteïna DNA i prou disponibilitat de deoxiribonucleòtids, llavors
comença la fase C. D'acord? Molt bé. I ara ve l'aspecte més important d'aquesta situació, que diu, quan s'acaba una fase I, s'inicia una fase I sub 2. Ho veurem millor en aquest dibuixet d'aquí. Això, mirem sobre un bacteri que ha començat una fase I. Direm la fase I sub 1. Fabriquem proteïna DNA. Quan ja tinc prou quantitat de proteïna DNA, començo la replicació, correcte? Que serà la fase C. Però la síntesi de proteïna DNA és continuada. Això què vol dir? Que quan fabrico la quantitat de proteïna necessària, proteïna DNA, per obrir el cromosoma aquí, la utilitzo i la reciclo. Però la cèl·lula continua fabricant proteïna DNA. Per tant, al cap d'un determinat temps, haurem acabat una fase I sub 2, que voldrà dir que ja tinc prou quantitat de proteïna DNA per tornar a obrir el cromosoma i per començar una altra fase C sub 2. Aquesta quantitat de proteïna DNA 2, diguem-ne, la reciclo, però la cèl·lula continuarà fabricant proteïna DNA i començaré una altra fase I sub 3. I quan acabi de tenir aquesta quantitat de proteïna de la fase I sub 3, començarà una altra fase C sub 3. Per tant, fixeu-vos, com ara veurem en un dibuixet, que això el que comporta és que podem solapar processos d'inici de replicació i de divisió, gràcies a que les fases I sub 1, I sub 2 i I sub 3 són continuades. Fabrico quantitat de proteïna DNA, l'utilitzo. Continuo fabricant, l'utilitzo. Continuo fabricant, l'utilitzo. Però cada cop que tinc prou quantitat de proteïna DNA, començo la replicació. I això, com s'indiquen allà, vol dir que podem tenir cèl·lules que continguin més d'una còpia del seu cromosoma, com veurem ara. Està clar aquest concepte de l'encadenament de processos? Bueno, jo aquest és un esquema que utilitzo a classe fa molts anys, si hi ha algun estudiant meu encara igual se'n recorden, i crec que ho permet entendre-ho molt bé. De cara sobretot a explicar-ho a nivell d'universitat, si vol fer algun una petita introducció a batxillerat, crec que també és prou indicatiu. Un bacteri, com deia, comença la fase I sub 1, d'acord? Dura, en aquest cas, 60 minuts, que vol dir que al cap de 60 minuts ja tinc prou proteïna DNA per començar la replicació, correcte? Per tant, aquí començarà, oblidem-se d'això de moment, començarà una fase C sub 1, correcte? Quina és la durada de la fase C sub 1? Estem parlant de coli, són 40 minuts. Quan acabo la fase C sub 1, la cèl·lula al cap de 20 minuts es pot dividir. Estem d'acord? Això és el que es fa. Ara lliguem les dues coses, el que hem explicat al principi, amb la concadenació de les fases I. Quan acaba la fase sub 1 i he utilitzat tota la proteïna per fer la fase C sub 1, continuo fabricant proteïna DNA. Al cap de 60 minuts ja podré tornar a començar una fase de replicació. Estem d'acord? I aquí passa el mateix. Quan acabo d'utilitzar tota la fase I sub 2, proteïna DNA, comença una fase I sub 3, també 60 minuts, que em permetrà fabricar proteïna DNA per començar una fase de replicació C sub 3. Ara, veiem què passa quan la cèl·lula es divideix. Quan es divideix la cèl·lula? Aquesta cèl·lula que està fent tot això a la vegada. Es divideix aquí, no? Per aquí, de sub 1, 20 minuts, es divideix aquí. D'acord? Pregunta. Quants cromosomes tenim en aquest moment? Dos, no? Teníem un i s'ha replicat. Dividim. Sí? Quants cromosomes hi ha per cèl·lula just quan s'acaba de dividir? Un, no? Tenim aquesta estructura. Correcte? Ha acabat la fase de divisió aquí. No hem replicat res d'aquest cromosoma, perquè tot just no ha començat. Per tant, en aquest punt tenim dos cromosomes. Cal dividir un per cèl·lula, com a bons germans. Estem d'acord? Vale? I tindrem aquesta estructura. Això ho he representat perquè quedi clar, perquè ja veurem després per què, que aquesta línia vol dir que és DNA de doble cadena. Perquè ja veurem per què després. Per tant, una cèl·lula que té una fase I de 60 minuts, quants cromosomes té per cèl·lula? Un, no? Perfecte. Molt bé. Ara, imagina't una cèl·lula que té la durada de fase I de 20 minuts. Això què vol dir?
que està creixent en un medi molt ric. Si està creixent en un medi molt ric, vol dir que ràpidament fabricarà gran quantitat de proteïnes. Doncs anem a veure què passa en aquests casos. La isopú, ja ho hem dit, 20 minutets, tinc prou quantitat de proteïna per començar a replicar. Estem d'acord? Començo a replicar. Fes isopú. Paral·lelament, continuo fabricant proteïna DNA-A i a cap de 20 minuts ja tinc prou quantitat de proteïna DNA per tornar a obrir el origen de replicació. Correcte? La gasto. Continuo fabricant proteïna DNA-A. Tindré de sub-3, que durarà 20 minuts. Quan acabi sub-3, també tindré prou quantitat de proteïna DNA per obrir més origen aplicació, perquè és continuada la síntesi de proteïna DNA. Conseqüència, anem a veure quants cromosomes s'unten en cada cas. Aquí dalt, quants cromosomes tenim? Aquí tenim 2, no? De moment. Hem replicat això i tenim 2, correcte? Encara no hem dividit. Però fixeu-vos que en aquest punt hem començat a obrir orígens de replicació, perquè en aquest punt hem fabricat ja tota la quantitat de proteïna DNA que calia per obrir els orígens de replicació. D'acord? I que triguen 40 minuts. La divisió es produiria aquí. Correcte? De sub-1 es produiria aquí la divisió, com hem parlat abans. En aquest punt, quants cromosomes tinc jo? En aquest punt, eh? 4 cromosomes. Estem d'acord? Però encara no m'ha acabat, eh? Perquè fixeu-vos, com que tenim una tercera, com que tenim una tercera ronda de proteïna DNA que anem fabricant, que seria aquesta d'aquí, justament en aquest punt torno a tenir prou quantitat de proteïna DNA per obrir tots els orígens de replicació que estiguin per allà. Que aquesta és la seva funció. D'acord? Per tant, aquí torno a obrir orígens de replicació. La cèl·lula quan es divideix? Aquí, no? En aquest punt, quants cromosomes tinc? Tinc 4 cromosomes, que ara no hem dividit, 2 que teníem, més aquests 2 són 4, correcte, però fixeu-vos que d'aquesta tercera ronda, quanta estona ha durat la fase C? 20 minuts, no? 20 minuts és la meitat de 40. Si trigàvem 40 minuts en replicar tot el cromosoma, la divisió es produeix després de 20 minuts d'haver començat d'altre cop totes les replicacions. Per tant, vol dir que en el moment de la divisió, jo el que tinc és aquesta cèl·lula, la cèl·lula que es divideix, a punt de dividir-se, tinc 4 cromosomes i cada un d'ells a mig replicar, que seria el dibuixet que sortirà aquí. La cèl·lula es dividirà per aquí, es formarà el septe, en aquest punt, i que tinc, cada cèl·lula té 2 cromosomes i cada un d'ells a mig replicar. Gràcies a què? Gràcies a que la síntesi de proteïna DNA és continuada i, per tant, anem empalmant aquesta estructura. Vale? Per tant, fixeu-vos que ja, d'entrada, ja tenim aquí que aquesta cèl·lula és diploid, però no és diploid per tot, perquè aquí podem filar una mica més prim, que és el que vaig a fer ara. Divideixo i tinc aquesta estructura final. D'acord? Què vaig a fer ara? Ara vaig a calcular el número de gens determinats que té cada cèl·lula. No el número de cromosomes, que són 2 i cada un és a mig replicar, el número de gens, que és un pas. Dic que tindrem 2 cromosomes sencers i cada un és a mig replicar. Molt bé. Llavors, anem a col·locar en aquest cromosoma els operons lactosa, de degradació de lactosa, i el triptòfan de biosíntesi de triptòfan, que sortiran en aquest dibuixet. Aquesta és la seva posició relativa. L'operó lactosa estaria en aquesta zona respecte a l'oricè i l'operó triptòfan estaria en aquesta zona respecte al TC. I ara vaig agafar aquests operons, aquests gens, i vaig a col·locar-los aquí dintre, que seria un operó lac aquí, un operó lac aquí i un operó lac aquí. D'acord? I ara vaig a col·locar el triptòfan, que seria aquí i aquí. Estem d'acord? Quantes còpies tinc de cada gen? Operó lac, quantes còpies tinc? 4, no? I de l'operó triptòfan? 2.
Per tant, fixeu-vos que no tan sols és, diguem-ne, diploid globalment parlant, sinó respecte a alguns gens és tetraploid. Gràcies a què? A que he trigat molt poc en fabricar proteïna DNA, perquè estic creixent en un medi molt ric. Estem d'acord? Anem a fer una situació intermitja. 30 minuts, ara que ja sabem de cada una mica. El mateix dibuixet. 30 minuts, fase I, acabo, començo la fase de sub 1 i entraríem a fase de sub 1. I aquí hi hauria la divisió. Però, quan acabo i he utilitzat la proteïna DNA, torno a fabricar proteïna DNA. I al cap de 30 minuts, començaré un altre cop a replicar. I quan acabi de fabricar aquesta proteïna sub 2, tornaré a fabricar proteïna I sub 3. El que passa és que aquí arriba la divisió i això ja no ho conto. Estem d'acord? Llavors, en aquest moment de la divisió, quants cromosomes té la cèl·lula? Anem a veure-ho. A la part de dalt, aquí tenim dos cromosomes, no? Però cada un d'aquests cromosomes ja s'ha començat a replicar. Estem d'acord? Quants s'ha replicat? Clar, s'ha replicat 30 minuts de 40. Si això dura 40, que arriba fins aquí, jo divideixo quan porto 30 minuts, vol dir que he replicat les 3 quartes parts de cada cromosoma. Perquè he replicat 30 minuts sobre 40, que és el possible. Per tant, quantes còpies tinc? Això d'aquí. Quants cromosomes té cada cèl·lula? Totals, només un. Però hi ha una diploïdia parcial, si voleu, una merodiploïdia, perquè hi ha alguns marcadors que tenen més d'una còpia. Mirem-ho el mateix cas anteriorment. Col·loquem l'operolac i l'operotriptòfan. Quantes còpies tinc en aquest cas? Dos còpies de l'operolac i una còpia de l'operotriptòfan. Per tant, fixeu-vos que estem parlant de que les cèl·lules bacterianes, perquè això és un sistema universal, no tan sols poden tenir més d'una còpia global, sinó poden tenir més d'una còpia d'una regió del cromosoma. I això, com veurem d'aquí un moment, té la seva importància evolutiva i pràctica. Ok? Està clar això? Sí? Molt bé. Perquè veieu que no tots es treballa amb Escherichia coli. Si he buscat uns bitxos, perdó l'expressió, que igual se m'enfan els bitxos, una mica poc coneguts. Espècie bacteriana, número de còpies de genoma en medi mínim, número de còpies de genoma en medi ric. De sulfovibrio, gigas. Bacteri anaeròbic que viu al terra. Quantes còpies del genoma té en medi mínim? 8. Quantes còpies té quan creix en un genoma en medi ric? 16. Això és lògic que tingui més, perquè com que funciona el que us he explicat, en medi ric augmenta el nombre de còpies. Però clar, el que diuen alguns llibres de que tenim un únic cromosoma, això ja, com podeu veure, ens n'oblidem del tot. Azotobacter vinelandi, que com sabeu és un bacteri gramnegatiu que viu al terra i és fixador de nitrogen. Quantes còpies té en medi mínim? 2. Però quan creix en medi ric arriba a tenir fins a 32. I metanosarcina acetiborans, que és un coc gran positiu, com els, ja sabeu, si no és igual. Quantes còpies té en medi mínim? 2. I en medi ric quantes en té? 16. 16-17. Vull dir, ja l'article aquest diu 17, però probablement és 16, perquè això té que ser múltiple de 2, que jo sempre dic als estudiants. Quan treballem amb això, sempre té que ser múltiple de 2. No pot ser que tinguem 17, però clar, 2, 4, 8, 16, 32. El 17 no surt enlloc. Vol 13. Ja, d'acord? Per tant, fixeu-vos que és un sistema general. En coli és més fàcil treballar-hi perquè té un temps de generació més curt i entre altres coses, es pot cultivar millor. En aquests microorganismes és més complicat, però és general, com veieu. Bueno, una mica implicacions de tot això. Resum. Les cèl·lules bacterianes poden tenir més d'una còpia del seu cromosoma. Ho tenim clar, no? Adduc aquesta dosi cromosòmica addicional no té per què ser igual a un cromosoma sencer, perquè hem vist que segons les condicions de creixement poden tenir més còpies d'un gen que d'un altre segons on estigui localitzat. D'acord? Les cèl·lules bacterianes poden tenir un nombre diferent, bueno, és el que acabo de dir. Quan més a prop està un gen de l'origen de replicació del cromosoma, més possibilitat hi ha que aquest gen tingui un major nombre de còpies, no? Perquè quan més a prop està l'origen de replicació, és més fàcil que s'hagi duplicat. Això, com veurem d'aquí un momentet, té les seves implicacions evolutives i aplicades, que això ho veurem d'aquí una estoneta, d'aquí 5 minutets.
I finalment, és un recordatori que, que tots aquests efectes de sobredosigènica estan directament lligats a la riquesa del medi de cultiu. Un Escherichia coli que estigui en una aigua, pues, com que no té molts nutrients, tindrà un cromosoma, una còpia de cromosoma. Quan infecten o tenen una infecció en determinats llocs, pues, tindrà 4, 8 o el que sigui. Okay? Per tant, quan a vegades diem que les bacterianes tenen un únic cromosoma, jo crec que s'ha d'afegir, i en funció del medi poden arribar a tenir múltiple 2. No cal dir que no, és qüestió de matitzar. Okay? Molt bé. Algunes conseqüències. Vinga, primera, tota aquesta estructura pot promoure, com veurem, les reordenacions genètiques i poden generar noves variants evolutives. I després pot augmentar el número de còpies dels gens més propers al solice. I veurem que les dues coses són importants. Anem per la primera. Una cèl·lula bacteriana que té una còpia, que té dues còpies. Si jo tinc dues còpies d'una molècula, com sap molt bé aquí el company Oriol, hi ha homologia en Oriol, hi poden haver recombinacions. Freqüències baixes. Però clar, jo sempre he dit als estudiants que tenir, on pots tenir 1.000 milions d'individus que siguin elefants? No t'hi cauen. Però en un mil·lilitre tu pots tenir 1.000 milions de bacteris. Per tant, una cosa, encara que sigui poc probable, la pots detectar perquè hi ha molta població, hi ha molta penya. Vale? Doncs una cosa que pot passar és que hi hagi una recombinació, com a conseqüència d'aquesta recombinació de regions d'homologia, una part, el que està duplicat, que és aquest casset vermell, s'incorpori al que ja el tenia. Ja tinc una duplicació. He generat una duplicació, conseqüència de que de forma estable en una cèl·lula tinc dues molècules, o dos, o perdó, o quatre, que són iguals. D'acord? Quan jo tinc aquesta situació, això es queda allà. Però tots sabem el tema de la diferència genètica, oi, Oriol? Per tant, una d'aquestes còpies pot començar a divergir per mutacions, etc. I això ja són camins de temps, però tenim temps, l'evolució és molt llarga, com sabem tots. I per tant, aquesta zona vermella s'ha convertit ara en una zona groga, que és una còpia d'aquesta regió que ha evolucionat, cap on sigui. Si és un procés biosintètic, doncs pot haver canviat uns enzims, unes característiques, unes altres. Per tant, com a conseqüència d'aquesta evolució divergent, s'ha pogut produir una nova funció que ha adquirit la cèl·lula. Com que tots sabem que hi ha la transferència gènica horitzontal, mal anomenada presexualitat, que ja sabeu que la presexualitat tan sols la fan els llevats, no la fa ningú més, un protozou, però els bacteris no fan coses presexuals, ho sento molt, fan transferència gènica horitzontal, no fan res de presexualitat. Doncs, com que hi ha transferència gènica horitzontal, aquesta molècula que té aquestes dues variants es pot transferir i a partir d'aquí, divergència evolutiva, disseminació, etc. Per tant, aquesta estructura de cicle cel·lular afavoreix l'evolució de noves variants de funcions. De funcions separat, eh? Vull dir, no es tracta de que es mori ningú, pobrets. Vale? Segona cosa, anem a parlar dels RNA ribosomals. Això és un aspecte molt important. Al voltant del 80% del pes sec d'una cèl·lula bacteriana és RNA ribosomal. Per què? Perquè una cèl·lula bacteriana el que té que fer és créixer. I creixen gràcies a síntesi de proteïnes i a la traducció. I això vol dir ribosomes, i per tant vol dir RNA ribosomal. I per tant, quan la cèl·lula té un medi de creixement molt ric, es tracta de fabricar molts ribosomes i creixi, creixi, creixi. Correcte? Llavors, com s'han muntat evolutivament els bacteris per aconseguir això? Doncs tenen diverses còpies dels gens que codifiquen les RNA ribosomals. Si jo tinc una còpia, fabricaré una quantitat determinada de proteïna de RNA ribosomal. Si en tinc dos, fabricaré més, no? Si en tinc tres, encara més. Escherichia coli té 7 còpies de gens que codifiquen RNA ribosomal. Per tant, quan em poso a fabricar RNA ribosomal, m'hi poso i fabrico molt. Estem d'acord? Ara bé, com lliguem el que explicava ara, m'ha explicat abans, amb això? Pregunta. Com ho faríem per millorar aquesta estratègia de fabricar molt RNA ribosomal contactant-lo amb el que he explicat abans? Està clar el que estic preguntant? Si jo el que vull és fabricar, tenir moltes còpies, però com ho puc fer? No? Bueno, una possibilitat és que seleccionin, selecció des del punt de vista evolutiu i atzarós, seleccionin reordenacions genètiques que comportin una acumulació de gens d'RNA ribosomal a prop dels solicers. Com que sé que la regió que està a prop del solicer
té moltes més còpies, si justament poso al costat del SORI-C gens RNA, a mesura que creixo més ràpid, tinc més còpies de regió ORI-C, més còpies de RNA ribosomal i vaig multiplicant. Això és una possibilitat evolutiva, no? Vale? Això ha estat així? Ho veiem? Vinga, agafem tres bacteris. Escherichia coli, pseudomonas i bacillus subtilis. La regió ORI-C, amb color, diguem-ne, lila, diguem-ne, no cridaner, és el contrari, està cridaner perquè es tracta de cridar atenció, estan ubicats els gens RNA ribosomals. A on estan, fonamentalment? Al costat de l'ORI-C, no? Per tant, ha sigut una estratègia, no, perquè els bacteris no pensen, però sí una selecció evolutiva de les ordenacions genètiques que porten a que al voltant de la regió ORI-C hi hagi una gran quantitat de gens de RNA ribosomal. I d'aquesta manera, quan creix un medi ric, què passa? Moltes còpies, molt RNA ribosomal, molta síntesi de proteïna i molt de creixement. És un exemple, podríem posar més, eh? Però és un exemple de les conseqüències evolutives del que acabo d'explicar. Sí? Vale? Anem a fer una darrera pregunta abans d'entrar en una demostració pràctica. Com puc calcular al laboratori la durada de la fase I? Però clar, fixeu-vos, la fase I què és? El temps que jo inverteixo, el bacteri vagi a fabricar proteïna DNA, no? Jo això ho puc calcular al laboratori? Necessitat de mesurar amb espectrometria o amb quantitat de PCR o el que sigui el que s'està fabricant? Què us sembla? Puc calcular d'alguna manera? Fàcil? La resposta és sí. Anem a veure-ho. Vale? Fem aquest dibuixet i ara surt una pregunta a la vostra dreta. Quin és el temps de generació de població en aquest diagrama? El temps de duplicació del cultiu. Bueno, doncs el temps de duplicació serà el que va de la D sub 2 a la D sub 3. No? Aquí tenim D sub 1 a D sub 2, són 30 minuts, D sub 2 a D sub 3 són 30 minuts. Per tant, en aquest diagrama que ja estem familiaritzats, sabem que el temps, tal com està posat, que el temps que triga la població a duplicar-se és igual a 30 minuts, no? Sí o no? Vale? Estem d'acord? Segona pregunta. Quina altra etapa d'aquest dibuix també dura 30 minuts? Anem cap a l'esquerra? Ja fa sí. Per tant, de facto, un paràmetre del cicle celular, que és la fase I, és igual o és pràcticament igual, diferència de pocs minuts, amb el temps de duplicació o el temps de generació de població bacteriana. Per tant, si jo dic, tinc un cultiu d'Escherichia coli que m'està creixent amb una terminació de 42 minuts, estic dient que globalment, perquè òbviament com que són milions d'individus, parlem d'una mitjana, vol dir que globalment la fase I en aquests bacteris, en aquest cultiu, dura 42 minuts. Correcte? I això, des del punt de vista inclús didàctic, com ara veurem, dona per coses. Sí? Vale. Exemples de qüestions derivades del que he explicat que es poden treballar a classe a nivell teòric. Jo faré un cas, després us he posat tres més per si voleu provar. Òbviament estic obert si m'envieu mails per contestar i, com us he dit, estem intentant construir aquestes soques perquè es pugui fer en placa, que sempre va millor, o en cultiu, quan les tinguem. Ja hem quedat amb el Jordi, que parlaria amb la Cecília com sigui perquè els tingueu. Suposo que en un mes els tindrem, però ja sabeu que al laboratori... El que estem fent és construir una soca que té un marcador al costat de l'ORI-C i un altre que té el mateix marcador al costat de tercer. I això, teòricament, són 15 dies, però ja l'autònoma, com que en aquests moments tenim problemes de comandes, perquè, com sabeu, estem hackeados, doncs potser s'allarga una mica més. Però, bueno, anem a veure aplicacions pràctiques. Primer de tot, un concepte. Els transposons, ja ho sé que ho sabeu, però per si les drosòfiles, són una estructura genètica que pot saltar des d'un plasmidi a un cromosoma bacterià i integrar-se a qualsevol lloc. Això ho sabem. Hi ha transposons com el TN3, no la TB3, sinó com el TN3, que conté el gen BLA, BLA de beta-lactamassa, que codifica un enzim de lactamassa que trenca l'antibiòtic ampicilina o similars i que fa que les cèl·lules bacterianes siguin resistents a aquest antibacterià. Aquest és el concepte primer.
perquè després farem el problema. Què vol dir? Jo tinc aquí una cèl·lula, el seu origen, el seu cromosoma, i tinc aquí el gen BLA d'un transposor. Aquest gen BLA fabrica la beta-lactamasa, que és excretada al medi, i aquesta beta-lactamasa agafa l'ampicilina, que seria aquest dibuixet d'aquí, i la inactiva, en concret, hidrolitza l'anell beta-lactàmic. I, per tant, aquesta cèl·lula és resistent a la beta-lactama. D'acord? Vale? Molt bé. El que passa és que, com és obvi, quan més beta-lactamasa tinc, més resistent seré, no? Perquè més enzim inactivaré. Correcte? Per tant, hi ha una relació directa entre nivell de resistència i beta-lactamasa que fabriqui. I, òbviament, fabricaré més beta-lactamasa quan més còpies del gen BLA tinguis, sí o no? Estem d'acord? Doncs a partir d'aquesta introducció, anem a fer el problema. A partir de mostres clíniques, s'han aïllat dues soques de coli, CAT1 i CAT2, que porten el TR3 inserit respectivament en les posicions 30 i 90 del seu cromosoma. Quina d'aquestes soques serà més resistent a l'ampicilina quan duguin a terme una infecció intestinal? Bueno, doncs jo tinc el dibuixet, no? Un cas, la CAT1, tinc el BLA aquí. El CAT2, tinc el BLA allà. Quina serà més resistent? La de la vostra dreta o de la meva esquerra? La dreta. Per què? Ja. I per una altra raó. Perquè estem parlant de... Tenim aquí un doctor en medicina, si m'equivoco que em corregeixi. Estem parlant d'una infecció intestinal on hi ha molts nutrients. I per tant, teòricament, seran unes condicions de cultiu bones i amb velocitat poder fabricar proteïna DNA. D'acord? Per tant, òbviament, la resposta és justament a socar CAT2, el que presentarà una major resistència i més còpies d'aquest gen. Això, des d'un punt de vista, a part de fer possibles càlculs que es pot fer com vulgueu, jo crec que és interessant perquè porta un concepte que és el concepte de resistència, el concepte de número de còpies, etc. No? Es pot treballar, és un exemple, vull dir, senzillament, jo no dono classes a batxillerat i, per tant, senzillament un suggeriment perquè a partir d'aquí es podrien fer coses com ara veurem altres. Està clar el problema? Vale. Ara fem una pregunta. En el cas que la infecció fos epidèrmica, ja sé que Escherichia coli no dona infeccions epidèrmiques normalment, però és una forma de fer-ho més simple, el resultat seria el mateix? No tenen tant nutrients. Com que no tenen tant nutrients, la fase I serà més llarga. Si la fase I serà més llarga, tindrem menys nombre de còpies en general i, per tant, la resistència serà menor. Això té les seves implicacions, diguem, possiblement terapèutiques, però no toca ara. M'explico. Si poses dues coses juntes, pots combinar-ho parlant del tema que nutrients, he comentat aquí nutrients, situacions de medi d'infecció en el qual no hi ha tant nutrients, etc. No? Jo crec que pot donar. Però bueno, a partir d'aquí es poden fer moltes coses. I després us he col·locat tres més, que estaran en el PowerPoint, suposo que el penjareu, m'imagino, no? PDF, estaran aquí, que són variants del tema. No? En aquest cas seria, diguem, de treballar amb la síntesi de la producció d'heterotoxines, aquí també resistències, i després un altre que també pot ser maco, que és calcular la velocitat de còpia d'una DNA polimerasa sabent quin és el temps que dura la fase C. Perquè si jo sé quants nucleòtids té un cromosoma, sé com és la replicació, que és bidireccional, i sé que això dura 40 minuts, a partir d'aquí puc calcular la velocitat de, us he posat una mica com a exemples, inicials perquè es puguin fer coses, per descomptat, que no dic que s'hagin de fer, vull dir, intento aportar una miqueta idees a això. Bueno, ja està. Espero no haver estat massa plom i moltes gràcies per la vostra atenció, ha estat un plaer i a la vostra disposició per el que vulgueu ara i en altres moments, per tant, el que vulgueu. Gràcies. Hi ha alguna pregunta? Espero que sí, si no em toca psiquiatra. Digues. Jo pensava que hi havia transferència d'horitzontal de gens, això se li podia dir sexualitat, i no, ara no es pot. Abans sí que a veure, podia...
És a dir, això ve, això que tu estàs explicant, ve dels anys 60 i pico. Clar, els anys 60 i pico, veiem, la biologia, així com la física, havia física quàntica, el que dèiem abans, no? Sí, sí. Que va permetre fer la teoria del planeta dels simis i tal, sí. En moments i tal. No? Llavors, el concepte sexualitat ve el concepte fertilitat. El famós plasmidi F, F ve de fertilitat. Que senzillament van posar un conjunt de dues bactèries i van aparèixer unes noves característiques. I clar, l'any 60 i pico van dir, doncs aquesta bactèria és fèrtil. Fèrtil comença per F, d'aquí plasmidi F, que no tots els plasmidis són F. Per exemple, hi ha vegades que es diu un bacillus subtilis que té un plasmidi F. No! El plasmidi F com a tal només està Escherichia coli, Salmonella i Shigella. Això, clar, és el que diem de... Mm. Això per un cantó. Per l'altre cantó, sexualitat vol dir meiosis. Ja. Estàs d'acord, Oriol? Vale, vale. Aquí no tenen meiosi. Mm-hmm. Llavors, quan parles de parasexualitat, i si m'equivoco, Oriol, sisplau, ho corregeixes, a veure... No, bueno, és igual, home, però és un company. Bueno, va ser el meu professor, de fet. És a dir, a veure, què és la parasexualitat? La parasexualitat passa fonamentalment en alguns llevats i alguns focs que no tenen meiosi. I si no tenen meiosi, no tenen intercanvi de cromàtides. Ja. Com s'ho han muntat evolutivament? Pues que t'agafen i dos que són diploids s'ajunten i tens un tetraploid. Això, no, no, això s'ha d'evolucionar. I com que tinc un tetraploid, ja sigui un llevat o un fong, la forma de solucionar això és començar a fer recombinacions i fer una meiosis d'un tetraploid. Yeah. I això permet intercanvi de cromàtides. Sí, sí. Això és parasexualitat. Aquests senyors, clar, és transferència horitzontal. O sigui, implica necessàriament meiosi. Clar, la sexualitat és meiosi. Per altres coses que no cal que entrem, perquè vale, estan gravant, etc. Però vull dir, la sexualitat és meiosi. Sí. Estàs d'acord, Oriol? Per tant, clar, s'utilitza el terme fertilitat i sexualitat perquè moltes vegades aquests conceptes venen de fa 30 o 40 anys, sí. I continua, igual que el concepte mesosoma. Vull dir, el mesosoma no existeix, és un artefacte microscòpic. I això fa 40 anys que se sap, però bueno, depèn de què faci els llibres, doncs, continua mantenint-ho per tradició oral. I aquí estem, no? I d'aquí surt tot el que estem fent. Sí, sí. I el que s'ha fet. Moltes gràcies. De res, a la vostra disposició. La Mireia, em sembla que volia preguntar alguna cosa. Ah, és correcte. Sí. És correcte parlar de cromosoma bacterià? Sí, per què no? Perquè no s'empaqueta igual. S'empaqueta. Va. No ho he parlat, eh? És a dir, jo, per exemple, jo estic pensant la possibilitat, i mira, faig una enquesta, un incís, jo estic pensant la possibilitat de fer una altra xerrada d'aquestes el mes de juny, però és un tema que crec que també està una mica verd, que el tema seria com controlen la seva dieta els bacteris, perquè els bacteris controlen la seva dieta, no es mengen el primer que troben ni quan volen. I clar, aquest és un tema, que és el tema del metabolisme, que en els llibres passen de puntetes, per diverses raons que no cal entrar-hi. Però bueno, si ho fem ja us ho direm, no? Tal. O bueno, això igual ho faig amb l'ICE autònoma i us ho diré, no sé, ja ho diré. Ara, el que tu em deies, hi han unes proteïnes que s'anomenen pseudohistones. Fixeu-vos que aquest és un tema delicat. Igual que he dit pseudotelòmer, ara parlo de pseudohistones. Són proteïnes que no són les histones, s'assemblen molt perquè s'empaqueten el DNA, com si fossin boletes, fent aquesta funció. I clar, com per evitar lius, doncs es parla de pseudohistones o histona-like. Oriol? Però hi ha histones, o perdó, hi ha pseudohistones d'aquestes que empaqueten, que tenen una estructura que no són les histones d'eucariotes, però són unes proteïnes que empaqueten i, de fet, quan tu mires al microscopi un cromosoma bacterià, és com si fos un rosari, exactament igual que un cromosoma d'eucariota. El que passa és que en compte d'unes histones A1, A2, A3, A4, etc., és unes proteïnes que tenen altres característiques i que els empaqueten i que després l'han de desempaquetar per fer la transcripció. Tot això va lligat. Per tant, pots perfectament parlar de cromosoma. Fa molts anys, als anys 70 al principi, es parlava d'un nucleoid. Però clar, quan es van descobrir l'existència d'aquestes pseudohistones, ja pots parlar de cromosoma, no? Perquè està empaquetat. Per tant, en el nivell d'IEMBA dels microbiòlegs parlem de cromosomes. I el concepte nucleoid, i això ja ha passat perquè està empaquetat això. I els tres sistemes de transferència horitzontal de la conjugació... Quatre. Quatre, digues quin és el quatre. Sí, el quatre és mitjançant la secreció de vesícules. Perquè les bacterianes poden secretar vesícules i quan secreta la vesícula, quan tu tens una vesícula, si la vesícula quan surt s'emporta un DNA, que és un plasmidi o un bacteriòfag,
o un tros de DNA cromosòmic que quan entra dintre d'una altra cèl·lula recombina o senzillament s'estableix, és un altre sistema de transferència genètica. Però deixant de part les vesícules, que això és relativament nou, de fa uns 10 anys, o sigui, el que és trucàcid, transformació, transducció i conjugació són mètodes o sistemes de transferència lateral horitzontal de material genètic. Però, clar, sexualitat no té sentit parlar-ne. Entre altres coses, perquè tu insistia, sexualitat vol dir meiosis, primer meiosis. A la meiosis, a més, hi ha recombinació i moltes vegades el que es transfereix horitzontalment no recombina, perquè un plasmidi no té per què recombinar. Clar, aquí falta una altra part, que és tot el tema dels puzzles del DNA bacterià, perquè els bacteris tenen, a part de tot el que sabem de plasmidis, tenen transposons, tenen integrons, tenen tot un seguit d'elements genètics que col·laboren en tot aquest, diguem-ne, espai de transferència de material horitzontal. Tot això són els plasmidis bacteriòfags, perquè hi ha d'altres. Però, bueno, no entra. Però, clar, això és transferència lateral, sexualitat. No hi ha meiosis, si hi ha meiosis. I per a sexualitat tampoc, per a sexualitat està descrit científicament, ho veureu, si mireu el PDF que està penjat de la xerrada que vaig donar el mes d'abril al CSIRE, i em vaig posar la referència d'un article, perquè quedés clar, del qual parlen de la parasexualitat, en aquest cas seran de llevats, que és com fan meiosis, però tu dos nuclis, tinc, diguem-ne, un tetra que ho haig de resoldre, i com ho resolc? Pues fent una espècie de meiosis que em permet fer intercanvi de cromàtides i que em permet guanyar genèticament, si un altre me confong, m'ho diràs, Oriol, permet la variabilitat que comporta els intercanvis de fragments de cromàtides. Això és parasexualitat amb llevats i fongs. El bacteri. Sí, ja. Més preguntes? Sí, la Rosa Pérez pregunta, abans es consideraven anàlegs els mesosomes amb les crestes mitocondrials. Com s'expliquen ara les crestes? Bé, les crestes mitocondrials, la mitocondria és una riquesa, no? Probablement. És a dir, com sabem, no per la teoria, sinó tot el que té a veure amb l'endosimbiosis que va originar els eucariotes a partir de fusions dels procariotes, les mitocòndries són bacteris alfa, alfa-proteobacteris, entre els quals es troben les riquèxies, que sembla ser que són els predominants a l'hora de donar lloc a el que era la mitocòndria. És a dir, el moment que els bacteris van trobar, eren uns quants, i van trobar per fer penya, ni pinya, doncs em sembla que, bueno, segur que les mitocòndries provenen de bacteris alfa. I entre els bacteris alfa, els que tenen més candidats, pel que jo recordo des del punt de vista d'anàlisi filogenètica, són les riquèxies. Per tant, són estructures, diguem-ne, de paret. És a dir, a veure, Escherichia coli no té mesosomes i té, no aquestes mitocondrials, però té enzims respiratoris, que en definitiva estem parlant d'això, que estan enganxats a la cara interna, a la membrana interna. És a dir, els sistemes respiratoris bacterians no estan donant voltes per allà com els ribosomes, estan adherits a membranes, que és la cara interna, la membrana interna de la cèl·lula bacteriana. Li pots dir que està mitocondrial, li pots dir com vulguis, en eucariotes. Però, clar, estem parlant de dos nivells molt diferents de l'evolució. El bacteri que continua i té una estructura, i el bacteri que es va ajuntar amb altres bacteris per donar lloc a la primera cèl·lula eucariota i anar evolucionant, òbviament ha anat evolucionant la seva estructura també. S'ha anat adaptant, però el mesosoma, a veure, jo el mesosoma, jo he llegit, i encara trobareu llibres de text aquí, però si voleu, no, el dossier que està penjat, el dossier inicial, hi ha un parell de referències en el qual queda molt clar que és un ensenyament de microscòpia electrònica, que a l'hora de tenyir els bacteris, acumular i donar un seguit de coses. No? Per tant, els mesosomes, oficialment, científicament, a nivell de reports científics, des de fa uns 30, sembla que l'article és del 1988 o tal, és a dir, més de 30 anys, està descrit i està demostrat que són artefactes de tinció de microscòpia electrònica. Teniu tot clar? No hi ha pregunta? Sí. Una altra pregunta. Digues, digues. Sí. En Guillermo pregunta, així què ha passat amb els mesosomes? Dius que només eren artefactes i per tant no existeixen? A veure, el peculiar d'aquesta situació és que te'n vas a la Wikipedia i posa mesosoma. Escriu mesosoma.
et sortirà el que t'acabo de dir i et donarà les referències que t'acabo de dir. O sigui, el desagradable d'aquesta situació és que un estudiant pot anar a la Wikipedia, pot trobar que segons la Wikipedia el mesosoma és un artefacte de microscòpia amb unes referències científiques, articles, vas a aquesta referència i ja el trobes. I després, si vas a un llibre de text i et trobes que el mesosoma és el que és, doncs clar, la contradicció es fa gran, no? I existeix, perquè jo aquest exercici l'he fet. Llavors, senzillament, el mesosoma, des del punt de vista estructural, si voleu, de citologia bacteriana, no té cabuda perquè no existeix. Digues. Bé, això és una molt bona pregunta. A veure, si anem enrere, teniu una transparència on hi ha tres cromosomes? Aquella que té unes caixetes de color lila molt cridaneres. L'he posada per provocar aquesta pregunta, és a dir, que ha funcionat. Aquesta. Fixeu-vos. Cromosoma d'Escherichia coli. 100-0, què posa? Unitats. De què? Ara tornarem. Cromosoma de Pseudomonas aeruginosa, què posa? Mega B, megabases. I cromosoma de Bacillus subtilis, què posa? Megabases. Quina és la diferència? Els mapes de bacteris és una cosa i el cromosoma és una altra. Els mapes, com si m'equivoco un altre cop, Oriol, sisplau, em corregeixes, els mapes són la plasmació de freqüències de recombinació. D'acord? Clar, Escherichia coli, des dels anys 60, amb els primers experiments del que es deia sexualitat, que és senzillament conjugació, van fer recombinacions i minuts. Perquè clar, també Escherichia coli també veieu mapes que posaven minuts, perquè era el temps que trigava a passar el cromosoma. Minuts o unitats. Aquí hi ha un mapa de recombinació, perquè hem calculat la freqüència de recombinació entre un marcador que està aquí i un marcador que està aquí. Quan calcules la freqüència de recombinació, pots posar unitats de recombinació, correcte? I si en comptes de mesurar recombinació, mesures temps de transferència, pots posar minuts. Però clar, has de tenir un sistema genètic, que és un plasmidi, F, que s'interessa, fer el cromosoma i, per tant, permet recombinar. Pseudomonas no tenim un sistema genètic, per tant, no podem fer càlcul de recombinació. I Bacillus subtilis no tenim un sistema de conjugació, es pot fer transformació, però com que la transformació entra molt poc DNA, és bastant més, diguem-ne, complicat. Llavors, quina és la tendència? A mesura que anem, us van seqüenciant més genomes i es treballa amb més bacteris, per tant, nosaltres estem sentit parlat de treballar d'Escherichia coli, però en aquests moments es treballen amb molts bacteris per moltíssimes raons. Clar, no posaràs un sistema, llavors, l'origen, com el busques? Bueno, primera cosa, aquí parlem de mapa, perquè tenim freqüències, aquí, fixeu-vos, mapa del cromosoma. I aquí què posa? Cromosoma. Aquí no és mapa, això és senzillament la seqüència d'aquest cromosoma. Aquest cromosoma té 6,6 megabases i, per tant, jo tinc col·locat aquí a 6,6 megabases. D'acord? Llavors, la següent pregunta, que és el que anava. Com sé on està l'origen? Normalment, la majoria de cèl·lules bacterianes, l'origen està al costat del gen que codifica la proteïna DNA-A. Llavors, si ho vols fer molt, molt precís, hauries de buscar les caixes, o sigui, les seqüències DNA on s'enganxa. Però les seqüències DNA aquestes tenen una certa variabilitat. Llavors, d'un punt de vista, diguem-ne, pràctic, el que es fa és dir, com que en la majoria dels casos, per no dir el 99,999% dels casos, l'origen està al costat del DNA, perquè si la fabrico i s'hi enganxa, jo col·loco l'origen en el gen DNA. I per tant, jo aquest cromosoma, quan jo el pinto, en forma, diguem-ne, gràfica, què faig? Col·loco 6,6 megabases, les seqüències que siguin, que estan en la seqüència, i allà on està el gen DNA, li col·loco l'IC. Contestat la pregunta? Sí? Una, més no, Els pilis,
el pèl sexual, que es deia... No, però no diguis això, que em costa psiquiatra. No, que es deia. Sí, a veure. No. Mireu el Cesire, i si ho podem recordar, el seminari, la xerrada que vaig donar, jo t'ho explico ara, però jo ho veuràs en dibuixets. ¿Vale? A veure, els pilis. Primer, la conjugació. La conjugació què és? La conjugació, o per fer la conjugació, dues cèl·lules han d'entrar en contacte. Quan entraré en contacte, si aquesta és la que porta el DNA que s'ha transferit, en el moment que entraré en contacte, un face-to-face, un tete-a-tete, com tu vulguis dir, en aquest moment, els plasmidis conjugatius tenen una eina, que és una espècie de xeringa, que quan estan així, des d'aquest, que és el donador, aquest, travessen l'envolta de la receptora i injecten el DNA. És el sistema de secreció tipus 4. És igual, sàpigues que existeix. D'acord? Això és la conjugació. Quin és el problema? El problema és que has aconseguit que les dues cèl·les s'apropin. Perquè si no s'apropen, el sistema de secreció tipus 4, per molt que aquí injecti el DNA, aquí l'injectarà. Per tant, conjugació, agregat celular. I el tema és com es forma l'agregat celular. I aquí hi ha diverses possibilitats. Una, el pili. El pili el que fa és connectar la cèl·lula. Es despolimeritza el pili. I si es despolimeritza el pili, es va apropant fins que entren en contacte. Correcte? Per tant, el pili l'únic que fa és afavorir el que entri en contacte les cèl·lules. Un cop han entrat en contactes, la donadora injecta amb aquest sistema de secreció el plasmidi. Positat 1. La majoria de gram negatius. Positat 2. La majoria de gram positius. Els gram positius veuràs que tenen molt pocs pilis. Per què? Perquè no tenen membrana externa. I, per tant, la membrana externa serveix per anclar el pili. El gram positiu que té la membrana interna, el glucopèptid i el pili per allà dalt. I, clar, no queda subjecte a l'exterior. Per tant, tenen tendència a trencar-se. Per tant, evolutivament, en gram positius, els pilis no són molt útils per aconseguir això de la formació d'agregats. Estem d'acord? Com ho fem? En el cas de gram positius, els plasmidis que conjuguen fabriquen una substància que se'n diu feromona, que no té res a veure amb coses sexuals, però bueno, això com a mínim queda més diem discret, fabriquen aquesta substància i l'altra cèl·lula és capaç de reconèixer aquesta seqüència, aquesta substància i llavors formar l'agregat. Estem d'acord? Per tant, en gram negatius, el pili és fonamental per la conjugació, en general, ara farem una excepció. Per què? Perquè permet la formació de l'agregat. Però el DNA no passa pel pili, en absolut. El pili només ajunta. Gram positius, com que no tinc pili, aquestes feromones que es fabriquen, diguem-ho així, és una mica més complicat, perquè aquí, en aquest cas, el que rep és el que fabrica la feromona, però és igual, la feromona produeix la formació de l'agregat. I, a més, com que el tema és que es formi l'agregat, espontàniament es pot formar l'agregat. Per exemple, en els biofilms. En els biofilms sabem que hi ha allà quantitats ingents de cèl·lules. I com que estan allà i estan enxubades, es poden trobar per atzar. I si es troben i una té plasmidi, patapam, li passarà. I aquí ni pili ni feromones. Senzillament com la soca d'un castell de Déu. La penya. Vale? Perquè, senzillament, el mecanisme de conjugació és l'agregat. L'altre són processos per aconseguir l'agregat. Espontani, és menys freqüent, pili, perquè despolimeritza, o la feromona, perquè treu. No sé si m'he explicat bé. I en absolut passa. El pili, el DNA passa pel pili. Vull dir, el sistema és senzillament un sistema de secreció, que és com una espècie de xeringa, com si ara aquí al Pau ens donés a tots la vacuna contra la grip, que espero que aviat ens la donguis, doncs que injectes i transfereixes. Però contacte, com diuen els americans quan fan una esbaixada d'aquelles, face to face. Gràcies a vosaltres. I bueno, ho deixem aquí fins la propera. Sí. Qualsevol cosa ja ho sabeu, teniu el meu mes, si no el té el Jordi, i en el moment que tinguem aquesta soca, jo calculo, anem a ser prudents, cap a principis de gener, us ho diré a través del Jordi o del Cesire, perquè bueno, amb un petit diem guió de les coses que podem fer i vosaltres mateixos disposar. Jo amb això el que he intentat és donar unes quantes idees. Òbviament això pot, vosaltres que teniu més experiència, esteu a dia a dia amb els estudiants,
podeu fer-hi amb moltes coses, i si feu alguna cosa, si voleu algun aclariment o suggeriment, totalment a la vostra disposició. En aquest moment no tinc correu, però sí que el tinc hackejat, tinc un d'emergència, però bueno, el Jordi el té, el d'emergència, que si ho voleu, doncs us el puc donar. Ja està. Exacte, esperem que en 15 dies tindrem el correu normal. Ara el que tenim és ensenyament el d'emergència, perquè com que tenim exàmens, tenim contacte amb els estudiants, clar, perquè si no... Moltes gràcies i disculpeu el rotllo. Vinga, molt agraït.